Perdoni. Bueno. Hola, i vostè no és estranger? De on és vostè? No, jo som de Mallorca. Ah, sí? I bé, la meva mare va néixer allà a Ciutadella, però el meu pare és del Mercadal i jo visc a Ferreries. Que nom vostè, perdoni? Nito Taltavull Quintana. Ara està a punt de començar Sant Joan, a Ciutadella hauria de ser allà, no? No, per això mateix he vingut aquí, perquè és que a Mallorca no s'hi pot estar més de mallorquins. Hi ha mallorquins per tot, i jo dic ara que Mallorca està plena de mallorquins, me'n vaig cap a Mallorca. A Mallorca hauríem de posar una limitació de mallorquins. Sempre mallorquins, només sabeu dir euro i sempre estàvem enfadats. Això que serà per si ve tres? No, Pebre Coent. Ah, bé està. Bé, és que ser pagès, és que ser casat, és que ser fadrí pagès, tot això s'es ve. Això que vosaltres hi deis un xot, altres deim un bec, i pot pesar 60 quilos i se posa just a damunt i s'ho posa ben davant de veres. Els meus avis allà a la tanca ho feien i borinaven ben davant de veres en tot això i tornaven a borinar a la tanca i el milà i la miloca i anaven a fer un mos i menjaven un poquet de formatge. Sí. Ja va, el lots, això sí que apareix el cargol d'esborn en tanta de gent. És el primer toc, i llavors se'n fan d'altres. Que això, senyor, que mos donau permís per començar el replec? Ja pot començar, ara va de bo, Ciutadella. Això és la festa de Sant Joan, Sant Joan, John Sainz. The 23 here is a big festival, Saint Joan, Jin. Yeah, we heard about it. Yes, in Mallorca now there are a lot of Mallorcan people, and he's here because he wants to stay without Mallorcan people. And now here are tourists, only tourists, isn't it? Can you say ara va de bo Ciutadella? ¿Puedes repetir? Ara va de bo Ciutadella. Ara va de bo Ciutadella. Very good, molt bé. Thank you very much. Ara va de bo, Ciutadella. Can I make a photo? Yes. How you are? A la una, a la dues, Ciutadella, a la tres, a la tres. La càmera. Ara va de bo Ciutadella. Molt bé, ok. No, senyor Taltavull, encara ha llegat vostè? No, idò, la meva dona, si es compte, me farà un bon bo.